Bona tarda a tothom. Torno a ser aquí en directe des de Facebook i en directe des de l'Instagram al mateix temps. Vinga, avui porto un altre vídeo i que l'he titulat Casualitats o senyals. Torna a ser una altra eina per la percepció. D'acord? Doncs vinga, comencem. Recordo una conversa que vaig tenir amb el meu pare ja a l'adolescència, on em parlava de la perfecció dels cossos humans, dels animals, i veient tota aquesta perfecció de la natura, em va dir, no pot ser casualitat això, aquí hi ha un ordre. Doncs clar, des d'aleshores sempre he vist el món d'aquesta manera. Ja sabeu que d'allò com les creences que rebem ja des de petits em va semblar totalment lògic i vaig adherir totalment i des d'aleshores aquesta és la meva manera de veure. Hi ha un ordre, res no és casualitat. Veig tot com un ens ordenat. La natura sembla caòtica a vegades perquè no tenim tots els elements. Perquè sabem científicament que utilitzem un percentatge molt baix del nostre cervell. Imagineu-vos tot el que se'ns escapa. Clar que a vegades ens sembla un caos, perquè no ho veiem tot. Quant d'ordre que no veiem, que no som capaços de percebre, perquè no podem veure'l amb el cervell, que no l'utilitzem, o potser no és amb el cervell, que hi veuríem i comprendríem això que a mi em sembla una evidència quan observo com funciona l'ésser viu. Com és que un nadó només en néixer ja sap que ha de mamar i que ha de succionar el pit de la mare? Com ho sap? No portem encara les bones ulleres per veure la perfecció total del món i de l'univers i del més enllà. I per tant, no puc assegurar les meves afirmacions. Però tot simplement ho veig així i ho sento així. Així que no cal que perdem més el temps i en aquest punt i posem-nos d'acord que parteixo des de la meva subjectivitat i jo no veig la casualitat en el meu entorn, només veig la perfecció. De la mateixa manera que els àtoms reaccionen i s'alteren, no? Nosaltres formem part d'aquesta xarxa perfecta de relacions on tendeix tot a l'equilibri. Si voleu, no estigueu d'acord amb mi. Tampoc tinc ganes de citar-vos científics, filòsofs, escriptors, visions de persones sàvies, de tot tipus de persones, sinó que tinc ganes de seguir portant-vos eines perquè aconseguiu pau i benestar en el vostre quotidià. Doncs així no és un vídeo per enrotllar-me sobre teoria, sinó per anar per feina. Així, si entenem que les casualitats no existeixen, des del meu punt de vista, doncs tot, absolutament tot el que percebem del nostre entorn és un reflex de nosaltres mateixos, com a ésser complet dins d'aquest espai i temps on vivim. I per tant, sí que penso que tot el que percebem són senyals. Doncs si em pregunteu casualitats o senyals, per mi són senyals. Com que allò que percebem passa pels nostres sentits, tamisat per les emocions que ens parlen de les creences innates i apreses, doncs ens sembla una evidència que tot el que ens envolta parla de nosaltres. I per tant, tots són senyals de nosaltres mateixos, d'allò que fem evident i del que en som conscients, però també de tot allò que tenim a l'inconscient ben amagadet perquè ningú no ho pugui veure. I el problema és que nosaltres mateixos tampoc no ho veiem i, per tant, no ho reconeixem com a part nostra. Per sort, aquesta natura perfecta, tal com la veig jo, està feta perquè tot, absolutament tot, sigui un mirall de nosaltres mateixos. Així que endavant, utilitzem aquesta eina, el mirall, que ens està donant constantment senyals de com som, d'aquest ésser complet, tant del que acceptem com del que no acceptem. Vinga, i com funcionen aquests senyals? Els senyals no funcionen quan els busquem. Mireu, avui està molt de moda la numerologia, l'astrologia, el tarot. No és una crítica, sinó que la interpretació de somnis, la biodescodificació dels símptomes, etc etc. Anem a buscar el sentit de les coses que ens passen. Volem saber quin significat té el que sempre em trobi, per exemple, el fet que sempre em trobi el mateix tipus de parelles. O per què sempre em trobo en feines així o aixà. O per què vaig tenir un accident just en el moment en què no sé què i no sé quantos. I aquí és impossible que trobem senyals que ens guiïn per on anar, perquè
Quan hi posem la intenció de trobar allò que busquem, ja estem modificant la natura dels senyals. Perquè els hi estem posant la nostra intenció. Si busco, vol dir no trobo. Veieu? Si jo estic buscant, és que no estic trobant, si no ja deixaria de buscar. Doncs si busco vol dir no trobo. I si justament tots són senyals que ens fan de mirall del que som, si jo estic emetent no trobo, doncs aleshores trobem no trobo. Potser és una mica enrevessat tot això. A veure, ho dic d'una altra manera. Quan busquem senyals és que estem buscant ajuda. Però justament amb la nostra intenció estem tapant els senyals perquè volem veure allò que volem veure. Volem tenir raó. Volem el control de la solució, el control de la resposta. A vegades això és una mica dur de pair i no acceptem de cap de les maneres això que dic, de que volem el control i que... A vegades sento, no, però si jo he deixat el control, vull ajuda. En les consultes, Però no és veritat. En tot cas, aquesta és l'afirmació que acabo de... que puc corroborar amb tots aquests consultants que rebo, no? A les consultes amb mi, no? Que diuen, no, però jo no tinc el control. I finalment, de fet, dedico més temps a baixar tots aquests murs que es posen i d'aguantar el control i de no adonar-se'n que no pas de, finalment, fer la feina. Doncs tots, absolutament tots, quan estem buscant una solució que nosaltres volem. No estem d'acord amb qualsevol cosa. I els senyals apareixen justament quan deixem de buscar-los. Quan deixem anar aquest control de saber quina és la nostra solució. Quan ens adonem que no sabem quina és la millor manera de fer. Quan abandonem la cerca i fem confiança a que, deixem de recercar per tot i fem confiança a que els senyals hi arribaran, perquè tenim en compte que si tot és un mirall, de fet hi són, però no els veiem, Quan estiguem a punt per veure'ls, aleshores els veiem, apareixen, quan deixem de buscar-los. Posem un exemple. Us ha passat mai que busqueu desesperadament senyals, que busqueu ajuda, Busqueu una resposta quan no sabeu com heu de fer una cosa, no? He de solucionar un problema, he de prendre una decisió de feina, de parella, de vida. I quan mireu enrere, quan aquest moment tan que esteu buscant senyals, que és complicat, que heu de prendre una decisió, i quan això ha passat i mireu enrere aquell moment, aquell pas difícil, quan aquest pas difícil ja és lluny, el podeu mirar, us ha passat mai que us adoneu que era superevident la decisió a prendre? Que tot el que us envoltava us estava assenyalant el que havíeu de fer, però no ho veieu. Totes aquestes evidències en el present no les veiem, perquè estem ofuscats amb el control i amb la por, amb el control de que jo tinc la solució i amb la por d'equivocar-se. Així que l'eina que us proposo avui és molt simple. Penseu primer en una situació en la que esteu buscant senyals. Perdoneu. En la que esteu buscant ajuda. En la que esteu buscant la solució. Teniu una situació així? Per exemple, em separo o no? Quins estudis faig? Deixo la feina? Quina oferta de feina trio? Compro o llogo la casa? Em gasto els diners estalviats en un viatge? Obro un negoci nou? O poden ser exemples més quotidians, però que us pesin. Una decisió que sigui difícil, que esteu buscant ajuda, no? Que esteu buscant senyals, alguna que us doni... Però que poden ser coses molt quotidianes, que per vosaltres són importants o us pesen, no? Per exemple, faig els deures o surto a voltar? Apago el despertador o dormo 5 minuts més? I vaig en bici o en cotxe? Compro bio o no? Infinites. Teniu una situació així, que heu de triar i que esteu buscant senyals, ajuda, no? A veure per on he d'anar, no?
Si teniu la situació, feu una pausa. Atureu el control. No en teniu ni idea de què heu de fer, de com heu d'anar. Atureu. Atureu la por. Atureu la responsabilitat obligada, perquè jo he de... Pareu tots els pensaments uns segons. I ara trieu una escena que sigui significativa d'aquest impàs, d'aquest moment de decisió, d'aquesta recerca de solucions. Una escena molt concreta. Una escena que parli d'aquest moment d'estrès, d'aquest moment de estic buscant i no sé, i estic buscant i necessito... Una escena que parli d'això. Si teniu l'escena, jo, per exemple, penso... Vaig a dir l'escena sense fer l'exercici que us proposo. Per exemple, estic al supermercat i estic pensant, ostres, agafo els espinacs o no els agafo aquí? Estic al supermercat, busco una escena ben quotidiana. Però clar, aquests espinacs estan embolicats en plàstic i això no és gens ecològic i... no sé, però és que clar, així, si ho faig ara ja ho tindré fet. Però clar, demà hi ha mercat i a mi m'agrada molt anar al mercat. I a més, al mercat potser que és bio fins i tot i que no estan embolicats en productes de plàstic i que... Però sí, clar, és que ara no sé què fer, ho compro o no ho compro ara... Però és que clar, si ho faig ara ja ho tinc fet, ja no hi pensem més. Veieu? Aquesta situació jo la visc, és molt recent, la vaig viure com un moment estressant, uns segons, Però a vegades es poden fer molt llargs, pots estar molta estona amb una tonteria així, en aquest moment de decisió. Proposo de fer aquest exercici, jo el faig amb una decisió simple, en la que estic buscant, bueno, i ara què faig? Si busco, a veure, potser ja, no? Trobaré algun senyal que em dirà cap a on he d'anar, no? Clar, quan estàs en aquest estat, els senyals no els veus. Segurament en la meva pròpia manera de pensar que estic explicant hi són tots els senyals. En els meus propis pensaments i en les meves pròpies incoherències, però no les veig. Perquè estàs en el... i ara què faig? Doncs el que us proposo, si teniu una situació així, una escena molt concreta d'una decisió. Clar, a mi, per exemple, aquesta seria la decisió de compro coses embolicades en plàstic, tot i sabent que ecològicament... Això seria l'explicació. La situació seria, estic explicant aquí els espinacs, el supermercat, què faig, és aquest moment tan concret. I ara el que us demano és que descriviu aquesta situació en el primer nivell de realitat. Perquè quan percebem en funció de creer. Aquesta explicació de la situació és plena d'interpretacions, de justificacions, de... I jo el que us demano és que anem a descriure aquesta escena d'una forma molt descriptiva, valgui la redundància, com si anéssiu a explicar-ho a un extraterrestre que arriba ara en el planeta Terra i que no coneix res, no coneix què són els supermercats, no sap res. Aneu a descriure aquesta situació. Jo just abans del programa ho he provat i la primera descripció de la situació era m'espero a comprar al mercat demà o ja que hi soc al supermercat aprofito per fer les compres completes i ja estarà acabat. M'ho he tornat a mirar i dic aquí no és encara totalment descriptiu. Aquí hi ha encara interpretacions, ja que sóc al supermercat aprofito per fer les compres completes. Què vol dir aprofito per? I què vol dir compres completes? Un extraterrestre sabria què vol dir una compra completa o no completa? I aprofitar per què? Per què s'ha d'aprofitar quan estàs en un supermercat? I ja estarà acabat, dic. Què vol dir que ja estarà acabat? Ja no compraré mai més a la vida? Fins i tot aquí, quan jo mateixa, que estic entrenada a descriure les situacions per baixar l'estrès, justament per treure totes les interpretacions, les justificacions, les explicacions, fins i tot m'he equivocat. M'ho miro i dic, ostres, torno a provar. I ho he tornat a provar. L'explicació en primer grau de realitat, sense al·lucinacions, sense interpretacions, seria compro els espinacs. Si ho expliquéssim a un extraterrestre que no sàpiga el que són els espinacs, hauríem de dir un vegetal, que mengem la fulla, però bo,
no exagerem ara, perquè aquest directe duraria 3 hores. Compro els espinacs embolicats en plàstic, doncs també se li hauria d'explicar què és un plàstic o no, en plàstic. Però jo no entro amb els plàstics ecològics que estan destrossant el planeta, hi ha illes que són de... Perquè jo en el supermercat quan estava... Veia l'illa, jo, plena de plàstics. Doncs aquí no. Anem a treure tot això, anem a baixar l'estrès. Compro els espinacs embolicats en plàstic aquí al supermercat o els compro demà al mercat? He deixat el primer grau. He deixat de fer interpretacions i d'afegir-hi pes. Faig una descripció de l'escena. Un cop aconseguiu això, ja no heu de fer res més. Continueu la vida com si res i els senyals us arribaran clars i evidents. Ja no els estareu tapant amb tot el vostre estrès, les pors, les interpretacions. Ja no necessitareu especialistes d'interpretació de somnis, ni en numerologia, ni descodificació biològica, etc., sinó que vosaltres sereu els experts en vosaltres mateixos. Haureu tret aquestes barreres, feu una descripció i aquí el senyal us ve, us escolteu, us sentiu. I si el senyal no arriba, o sigui que no preneu una decisió cap a un costat o l'altre, o no sentiu senyal per poder prendre la decisió, o bé és que encara esteu buscant amb intenció, o sigui, no heu fet una descripció traient, encara no heu totalment despullat de totes les interpretacions i encara teniu la vostra intenció, el vostre control, no? Voleu encara control de la situació. O bé, perdoneu, he tingut un problema tècnic, això potser que no ho heu descrit amb prou neutralitat, o potser que us heu equivocat, o potser que o potser no us heu equivocat, heu tingut un senyal, heu pres una decisió, però no us va bé aquella. En tot cas, el que sí que podeu tornar a fer és tornar a començar. Tornar a plantar-vos en la... O sigui, assaig-error, en la situació aquesta de decisió, d'estrès, que busqueu senyals, no sé què, pum, escriviu. Torneu a començar. Tantes vegades com faci falta. Jo, en el cas del supermercat, vaig triar comprar amb plàstics inclosos. Vaig poder deixar de banda justificacions i culpabilitats i vaig decidir el costat pràctic per aquest cop, perquè em vaig adonar que era el que preferia en aquell moment, simplement. Jo volia fer allò i així ho tenia fet. Vaig tenir el senyal molt clar del que volia de veritat. Ho vaig sentir sense més. Segur que ho heu sentit milers de vegades. A vegades, quan deixeu estar tot, sentiu, sí, de fet, jo vull això. Avui hi havia mercat sense plàstics i m'he trobat amb unes amigues. I una amiga li he dit, vols que t'acompanyi a comprar? Jo he comprat, perquè jo ja havia comprat verdures al supermercat. Vols que t'acompanyi a comprar? I sabeu què he anat a comprar? Espinacs. Sí. He comprat espinacs. Feien una bona pinta. Una cosa, sense plàstics, es veien tendres, frescos, bonics, a més estaven nets, no tenien sorra. I em diu, és que jo els compro sempre aquí, estan bonics. Bo, ara que m'he permès prendre la decisió pràctica, no? Que la vaig prendre ahir, potser el proper cop pensaré en aquests espinacs tan bonics del mercat que ha comprat avui la meva amiga i jo no. Qui sap? En tot cas, estaré atenta en cada moment del present dels senyals que senti i els que em facin sentir, els que digui per aquí. Jo ara mateix penso, el proper cop, m'esperaré al mercat. Però no se sap. Cada cop triarem el que vulguem a cada moment. I si no ho sabem, doncs, descripció. Bo, o sigui que endavant, us desitjo molta descripció, molt trobar sense buscar i un petó ben fort. Si teniu ganes de venir a consulta, em comuniqueu a través del Facebook, de l'Instagram, estaria encantada. Ho faig a distància i presencial. També ho faig dins el quadre de l'ANDA Institut Acompanyantes, doncs també ho podem fer juntament amb la meva companya Yolanda Mendoza
o bé també ella sola també pot fer els acompanyaments. Vinga, fins aviat. Espero que us hagi agradat.